mostra de bestiari festiu mediterrani que hem pogut fer a Badalona amb motiu de l'any de la capital de la cultura catalana. Hem portat una mostra de bèsties de diferents tipologies, concretament 13 tipologies diferents, d'arreu dels països catalans. Han vingut representants de Castelló de la Plana i de Mallorca, són els més allunyats que han vingut, i que ha de servir tot plegat per empènyer per tal que a Europa es declari el Dia Europeu del Bestiari. Per tant, que es faci un reconeixement a nivell europeu d'aquesta mostra de cultura popular i tradicional.